L'Ajuntament de Bolvir segueix fent passos per millorar i centralitzar la gestió de l'aigua del municipi. Per una banda, recentment ha rebut una subvenció de més de 17.000 euros de la Diputació de Girona per tal d'implementar un sistema que permet controlar l'aigua de forma telemàtica. Des de l'Ajuntament poden fer un control exhaustiu de l'aigua que hi ha als diferents dipòsits, així com saber els nivells de clor, entre d'altres coses. Tot plegat són tasques que ja fan les empreses de l'aigua, però en el cas de Bolvir les ha volgut assumir l'Ajuntament per tal d'estalviar diners als veïns. En el mateix moment que es produeix qualsevol incidència que va sota mínims o el clor o els nivells en els dipòsits, dispara una alarma amb un mòbil i aquí l'Ajuntament, amb la qual a les 3 del matí es pot disparar en el que se'ns encarrega una mica del servei i automàticament sap què passa en els diferents dipòsits que tenim instal·lats. De gestió a través de l'empresa municipal d'aigües, doncs estalvia en el contribuent el benefici que els hi costaria si fos una empresa privada que gestionés aquest servei, amb el qual estem defensant els interessos de la gent del poble. D'altra banda, i per tal de centralitzar la gestió de l'aigua, l'Ajuntament utilitzarà una subvenció del Pla Únic d'Obres i Serveis de la Generalitat per tal de construir un nou dipòsit d'aigua potable de 500.000 litres al nucli de Bolvir. En ser un municipi amb moltes urbanitzacions, es donava el cas que hi havia molts dipòsits dispersats. I amb això, clar, tindríem emmagatzematge per les necessitats del poble. Aleshores, clar, una vegada fet aquest dipòsit, que aparentment, si la producció inicial es confirma, ens l'adjudiquen per l'any 2015, tindríem el servei d'aigües centralitzat amb 3 dipòsits en el mateix punt. La subvenció per tal de construir aquest dipòsit central d'aigua serà de 153.000 euros.